Hola, soc l'Elsa Artadi. Vivim uns moments que mai ens hauríem imaginat. Per una banda, patim una triple crisi, la sanitària, social i econòmica, que està fent patir a una gran part de la nostra ciutadania. Per l'altra banda, tenim una emergència democràtica, una emergència nacional, amb el president de Catalunya a l'exili, amb el govern a l'exili o a la presó, juntament amb la presidenta del Parlament, juntament amb els Jordis, i amb una repressió per part de l'estat espanyol que afecta ja a gairebé 3.000 persones, a molts de vosaltres en primera persona. He viscut els darrers anys lluitant des del carrer, al vostre costat. Hem viscut alegries, hem viscut tristeses, però sempre amb la fermesa de que si persistim guanyarem. També ho he viscut des de les institucions, al costat del president Puigdemont per fer possible l'1 d'octubre, liderant la campanya del 21 de desembre on va néixer Junts per Catalunya i on va portar la primera gran victòria electoral del president Puigdemont amb tot un estat en contra. He servit al meu país des del Parlament, he servit al meu país des de la Generalitat i he servit també al meu país ara des de l'Ajuntament de Barcelona per fer possible que Barcelona torni a ser la capital d'un país independent. Tenim al davant uns reptes que són immensos. Per una banda, la reconstrucció de la Catalunya post-Covid, que exigeix unes polítiques impecables, uns ajuts, unes mesures que permetin recuperar les famílies, que permetin recuperar el teixit productiu, sobretot a l'autònom i a la PIME. I tenim al capdavant el repte de fer de Catalunya un país independent, un país lliure, però en un estat repressor que retalla drets, que retalla llibertats, que retalla democràcia i recursos només pel fet que som catalans. Tot no s'ha fet bé. Crec que tots en som conscients i tots n'hem après. Però pertanyo a una generació jove, amb experiència, preparats per fer de Catalunya el millor país, on tothom pugui desenvolupar el seu projecte vital, amb igualtat de condicions, per una economia de progrés, per una economia inclusiva, per un benestar que arribi a tothom, un país de futur sostenible i feminista. Estic disposada a parlar amb tothom, a dialogar amb tothom, però sempre a negociar amb fermesa. Mai per vendre'ns o per vendre-us a canvi de res. Mai per creure en cants de sirena que no ens porten enlloc. Per això em presento a les primàries per anar al Parlament de Catalunya, per anar a la candidatura amb la Laura Borràs per servir de nou al meu país des del Parlament de Catalunya. Fem-ho juntes, fem-ho junts. Visca Catalunya!